que és una puta merda de rèplica que no té puta gràcia, la mala puta. Diu que la cultura no importa. En un idioma inventado. Us hauré de castigar. Qui dirigeix un programet de Gigi i Jajà? ¿A ti te gusta apoyar? Aquí comença el Camerino. On la vida és un show compartit. Hola, què tal? Bona tarda, què tal, com esteu? Saludem des del Camerino d'Escena 25 a l'estudi ViCat. Per fi a l'estudi ViCat. Som l'Aleix Manzano i la Mar Puga i estem aquí perquè la vida és un show compartit. I tant. I avui volem compartir el nostre show amb una cantant que estimem. Ens encanta. Home, i teníem moltes ganes de que vingués. Portem mesos darrere. Ens ha costat que vingués. I és ni més ni menys que la Julieta. Ole! Home! Ai, què tal? Molt bé, molt contenta Julieta, contenta d'estar aquí perquè tenim molta parafernàlia que sé que t'agrada. Increïble aquest show. Hem de dir que ens ha confessat la Julieta que és hortera, que li agrada. Home, m'encanta l'horteria. Qui no és hortera en aquesta vida? Clar, s'ha de ser-ho. I tant que sí. Com aquest programa. És veritat. I tant, i ens encanta. Doncs vinga, si et sembla, Julieta, comencem amb la primera secció, que són els 25 segons. Molt bé, Julieta. Ara anem a jugar una mica, perquè sabem que t'agrada jugar, també. A un joc durant 25 segons on et llançarem una sèrie de conceptes, com per exemple Aleix Manzano o Mar Puga, i tu has de triar. Vale. Molt fàcil, Has de Julieta. triar. És un exemple, haurem de fer un exemple. El joc comença en 3, 2, 1, go! Sala Polo o Razmatà? Sala Polo. Shakira o Piqué? Shakira. Tele o ràdio? Tele. Concert o festival? Concert. Poliamor o monogàmia? Monogàmia. Melendi o Lady Gaga? Lady Gaga. Birra o gin tònic? Birra. Barcelona o Madrid? Barcelona. Bat Guial o Rosalia? Rosalia. Escenari o camerino? Camerino. Platja o muntanya? Muntanya. 3, Nit o dia? 2, Nit. 1, Ole! go! Molt bona! Ting-dang-ding! Ole, ha escollit nit Molt bé. i Lady Gaga, és a dir, té bons gustos aquesta dona. I ha jugat ràpid, que a vegades la gent es queda pensant una hora. Què Una volies? alguna que potser no era, però... Home, Melendi i Lady Gaga era claríssima, Sí, no? sí, És com Pues jo blanc soc o de negre. Melendi, Julieta. Per què Lady Gaga? Tothom diu Lady És que Gaga. jo Lady Gaga des de superpetita m'encanta. Clar que Com sí, a la Julieta. Aleix, estava aquí Molt. I podríem anar junts a un concert? Anem. Clar que Aneu. sí. Jo Després vindré agafem els també. telèfons. Jo també vindré. Al Melendi no anirem, Marc? Vale, molt bé, nosaltres seguim aquí al Camerino amb la Hombre. següent secció, que quina és, Aleix? Les veritats absolutes. Ja! Tiri, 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 tiri. Et sona aquesta sintonia? No. M'encanta. No et sona? És una sèrie mítica de TV3, segur que has vist a l'estiu. Molt bé. No si diem mítica i TV3. Mítica i TV3 és Plats Bruts, ja està, és que només té un nom. Molt bé. No, perdó. A veure, Julieta, estrenes la teva segona part, podríem dir, aquest EP, capítol 2, Euga de nit, on podem poder descobrir una nova Julieta, pregunto, més íntima i més experimental, o tot el contrari? Sí, bueno, justament és la part del disc més experimental, té un punt oníric, no? Parla dels somnis, i és on m'he permès pues, això, no? Tenir més llibertat de fer alguna com més profund, però a la vegada pues, més estèticament, té com una estètica pues, molt així onírica, molt concreta. I això parlant dels somnis, has somiat algun cop que eres una euga o no? No, a veure, Euga de La nit Mar potser és... sí. Vol dir pues, o sigui, nightmare. O sigui, és la traducció literal de nightmare, no? I representa, bueno, perquè al final acaba pues, com amb el malson, al principi és com tot un somni, al final és un malson. Bueno, jo també aquesta part l'he fet molt perquè jo amb els somnis tinc moltes movides. Sí? Quines? Explica'ns. Sí. A veure, tinc paràlisi del son, bastant forta. Que això és el mateix que ser sonàmbul, no? No és el mateix. No. No, és com... És que estàs dormint i el teu cap segueix somiant, però el teu cos com que es desperta, saps? És molt angoixant, o sigui, tu estàs dormint... Però ets conscient que estàs dormint? Sí, clar, tu saps que estàs dormint. I no et pots despertar? No. Això li passa a gent quan condueix, pot ser? Que davant de la conducció és perillós, perquè tu pots dormir-te... No, vaig llegir un cop que tu pots dormir-te... I veus la carretera. Però tu estàs amb els ulls oberts, però estàs dormint. És molt heavy, això, no? I crec que Però la potser gent aquesta té no pot alguna... conduir. Sí, és bastant I loco. parlant de somnis, somiaves de petita amb ser una estrella? Pues no. No? No. Que fort, com et va venir això? Literal, jo somiava amb ser arquitecta o enginyera o alguna cosa així. Sí, perquè jo soc una persona de números. I ha sigut una cosa que m'ha vingut... O sigui, ara, òbviament, és el meu somni, ara, no? Però no, ha sigut una cosa que pues, m'ha vingut... Que fort, M'ha vingut. O sigui, no... I et consideres estrella o no? Sí.
Home, Molt bé, aquesta actitud. aquesta és l'actitud. Clar que sí. Anem a escoltar-te una Vinga. mica, perquè ets una estrella, anem a escoltar-ho i a verificar-ho. Euga de nit. Soc un Euga, Mar. Euga. Canta'ns, va, una mica. No, estic superafònica, veus la Clar que sí, si m'agrada un Persona, artista, jo tio, tampoc no ho puc. faria. Si no em paguen, no ho faig. Clar que sí, Si no aquests parlen, no artistes. canto. Clar que T'estem sí. escoltant, perquè ara ets una estrella, però parlàvem del teu passat. Hem vist, hem llegit que vas estudiar a la UPF Telecomunicacions. És Pompeu. així? Sí. Volem saber, la universitat t'ha trucat alguna vegada per fer una col·laboració? Vine a fer un Allò show de dir, l'últim si no, dia de la l'alumne que graduació. vingui aquí, No. a la Julieta la volem. Què va? Si jo de fet els hi vaig dir... Perquè, clar, va arribar un punt en el que és que jo no podia portar les dues carreres ni de loco, saps? I Clar. els hi vaig dir, hòstia, sisplau, una mica d'ajuda, no? Clar. Que jo què sé, intentar fer alguna cosa, no? Perquè m'ajudessin a portar les dues coses a la I et vegada. van posar facilitats o no? No. Oh! Jo Això he és hagut el que de ens marxar. agrada, He aquest hagut de marro. marxar. O sigui, ara ho he deixat en peron, no? A veure, també ho entenc, al final, doncs mira, Clar. cada qual fa el que fa. Però sí, jo vaig demanar-ho, vaig dir, va, porfa, tal, a veure si em Clar, vaig clar. ajudar una mica, o dir que sí, canviar exàmens quan tinc bolos o el que sigui. Clar. Però no. Home, clar, és que si una cosa així et ve quan estàs fent la carrera, clar, és que al final has de triar, no? I has d'agafar el camí que més I t'agrada. a part, enginyeria són moltíssimes hores, saps? O sigui, no pots estar a mitges. No pots Bueno, ho tens allà, ho tens Tens allà, previst no? recuperar-ho aviat o no? Aviat no. Aviat no. Aviat no. En un Però futur. en un futur. Mai se sap. Qui sap? Molt bé, molt bé. Molt bé. Doncs vinga, anem a escoltar també aquesta cançó que m'agrada molt. Anem a veure. escoltar-la, vinga, va, la següent. Oh, ens agrada molt aquesta. La mare i jo hem vingut al cotxe escoltant aquesta cançó, que ho sàpiga, Julieta. A veure, les cançons d'aquest nou capítol, podríem dir, estan composades per tu justament, i després també per un productor que és Lowlight, que ha treballat amb Anna Mena, amb Zetangana, Paul Grange. No sé si el fet de treballar amb aquest productor t'ha fet replantejar-te fer alguna col·laboració amb aquestes persones, o no? Home, a veure, aquests noms que has dit són molt grans. Bueno, i tu, carinyo, també de tu Julieta, també. home. Però, òbviament, algun dia m'agradaria molt treballar amb aquesta gent, no? Sí, i ja s'estan plantejant col·laboracions grans i xules, no? Però sí, ha sigut superguai treballar amb... Bueno, són superprofessionals, són supercracs. Al principi de dia que em donava com una mica de respecte, perquè els tenia molta admiració, a part des de fa temps. I tal, no? Però, bueno, connexió boníssima i al final un disc per mi és algo pues, molt conceptual, no? Al final sí que hi ha alguns hits i sí que anàvem a hits, però també anàvem a fer com això, no? Que dic cançons més conceptuals, no? I seguir més un guió, i ells pues, s'han adaptat a tope i aquest punt experimental l'han sabut treballar superbé i superguai. Molt Genial. bé, doncs a veure estarem aquí què veiem. parlant de tots els èxits que vindran, clar, alguna cosa així? I tant. I nosaltres seguim i anem No, segueix tu, no vull Maria. tallar-lo. Nosaltres seguim aquí, que ara anem a jugar, ara que t'hem conegut una mica. Vinga. I anem va, amb la aviam, meva secció aviam. preferida, que és la veu en off. Mira, si necessites idees, ABBA pot ser una bona col·laboració. Home, i tant. Ja m'agradaria. Home, fans es d'ABBA. pots telefonar perquè no tenen molta feina, Mai justament. se sap. Estan jubilats. A veure, has jugat algun cop al Jo Mai Mai, Julieta? Sí, Segur que sí, si és que tens tota la cara. I t'agrada, que sí. sí. Home, així m'agrada, Anem molt a bé. recordar el funcionament, Sí. com a jugues de Sí. veure si has fet o t'ha passat el que et diuen, no? El que et plantegen, i no has de veure si no ho has fet. Vale. Tens aquí l'ampolleta de cava, patrocinada pel Camerino, La fem tot i que a la nosaltres. teva copa Graciosa. veiem que tens aigua. Sí. Hauràs de fer un Per Sant tant, Hilari ràpid, Clar, perquè... per servir-te la copa amb cava. Sí, uf, i és que ara acaba, nois? No vols? No, però ni una mira, miqueta. l'hem estat- Una miqueta sí, una hem miqueta estat sí, Una mica, vale. si no pot... tot el Clar, tot el matí, si Una l'hem miqueta passat sí, avui vale, és nosaltres. veritat, és veritat. No cal que t'acabis l'aigua, pots veure l'ampolla, que està molt neta. Però, Està molt neta. Però s'ha d'obrir bé i tot. Home, l'has d'anar obre. obrint. Ja només per això et fa il·lusió obrir-la, que és molt graciosa. Veuràs que és més fàcil del que sembla. Sí. Aviam, i nosaltres no et plantejarem el Jo Mai Mai, sinó que ho farà el convidat de la setmana passada. Que qui va ser? Va ser el nostre estimat amic i company Blas Cantó, que et va plantejar... Què veu? Estava ben ja. Perdó, estava tastant. Estava tastant. Estava catant. Molt bé, està molt bé catar, M'encanta. perquè ningú ho fa. Doncs Blas Cantó et va plantejar aquest Jo Mai Mai. Escolta, mira. Yo nunca he atropellado a un gato y le he hecho los primeros auxilios. Bueno, a veure, Vale, molt hi ha molts interessant. tipus de Jo Mai Mai, però aquest Sí. pot ser un. Vale. Si ho has fet, has de veure. No ho he si no, fet. no ho has fet mai. No, vaig atropellar Sortosament. un hàmster Ah, bueno, mira, més o amb menys. una porta. sí? Sí, quan era petita i tinc un trauma, per això. Amb una porta? Amb una porta, perquè estava un hàmster, estava en una cuina, l'havien deixat suelto, i s'estava escapant de la cuina, i jo, pues, per intentar que no s'escapés,
El vaig Va, posar a la porta. I es va morir o no? Sí. Ai! Titular, Julieta va matar un Sí, hàmster. sí, O sigui, em és sembla un fantàstic. Però, per exemple, hi ha molta gent que Tenia s'encarrega com 7 coloms. anys, Tu t'has carregat tio. algun colom algun cop, Mar? Jo? Amb cotxe? No, amb puc els agafar, no. cotxes. Ah, no. No. I tu, Julieta, condueixes? Sí, condueixo, però no, crec que no. Colom no. Val, no. No. Ai, no, això de Hi ha atropellar molts animals. coloms. Molt bé, Julieta, tu ara has de plantejar un Jo Mai Mai, que pot ser d'un altre nivell. Si vols, ja Exacte. pots veure durant tot el programa. Ah, vale. El convidat de la setmana que ve, que no et podem dir qui és. No em pots dir qui Serà del món de les arts, És de la del món, cultura, sí. company o companya, potser, del sector. Clar, si ho dic, jo ho he d'haver fet. No fa falta, aquí no tenim normes. Vale. Jo mai m'he enrotllat amb un cantant. Ui! Amb un cantant, Amb un Una cantant cantanta, concret. bueno. I a més, Bueno, no, però cantant. el convidat... Va Sí. Sí, home, sí. home, T'agradarà, sí, ara estic t'agradarà. pensant en l'agenda de convidats que tenim i sí, pot ser molt Hauràs bo. de mirar el programa per veure què Vale, respon. Molt bé, Julieta, doncs nosaltres anem amb la següent secció, no, Aleix? La meva secció preferida, perquè la vaig inventar jo, que és el repte de la setmana. Has vist que ràpid, quantes seccions? Pim-pam. m'agrada Ens agrada molt la que sigui tot dinàmica, molt lent, ens agrada molt Va ràpid. passar Molt la ràpid. dinàmica. Lady Gaga, més, t'hem posat per tu. Sí, també és per això. A veure, Julieta, has jugat algun... No has jugat mai perquè no has vingut mai al camerino, però has interpretat alguna cosa? Has telefonat algú així per telèfon algun cop o no? Per fer un repte. No ho he fet mai. No, Doncs avui ho faràs, carinyo, t'estrenes al camerino. I per això necessites el mòbil que tenim carregant amb el meu carregador. Sí, perquè venia amb un vaig a dir. 1% de bateria, la Carregador Julieta. ràpida, Clar, home, m'ha costat una pasta. Quant tens ja? 29. 29%. I tenia un 1, quan hem començat. Tenia un 1. Veus? Vale, No, vale, molt bé, és 10 fort. minuts. Doncs hauràs de telefonar a algú dels teus contactes per un repte. Primer, a qui telefones i per què? Ho has de dir, Del random, Sí, carinyo, pot ser un amic, un familiar... Ah, una vale. persona que ho dis. Truco a una amiga. Vinga. Qui es és diu? l'amiga aquesta? Es diu Sofi. La Perfecte. Sofi. Que és la que fa la direcció creativa amb mi a tots els projectes i tot. Si treballo amb ella companya de també. disc, perfecte. Llavors, aquesta persona l'hauràs de trucar a la Sofia i hauràs de llegir-li aquell paperet que tens aquí. Que el que explicaràs... Quina? Això? Sí, aquesta cartolina, exacte. Vale. Aquí el que explica és què és un somni i com ens pot influir un somni. en la nostra vida, lligant amb perquè, els somnis Està de la tot lligat amb Julieta. els somnis. Llavors, li hauràs de llegir això de la forma més sèria possible, sense riure, sense parar, sense Vale. interrompre ni res. Vale. Perquè la Maria posem una puntuació sobre 30. I no li pots dir ni hola, ni que és un repte, ni que estàs a la ràdio. Vale, vale, vale. Llavors és despenjar el telèfon i començar De a cantar una, no li dic directament ni això. hola ni res. De No. una, de I després una. pengem, passat els 25 segons. I et donarem una puntuació. Vale, perfecte. Començo Divertit, ja? eh? Sí, sí. M'encanta. Ho poso en altavoz. Molt bé, m'encanta. Evidentment. Aquesta és l'actitud. Clar que sí, Julieta. Volem una Julieta a la nostra vida. Els somnis són successos o imatges freqüents que tenen lloc quan ens adormim. Tot i que moltes persones creuen que no somien, tots ho fem, encara que no sempre recordem que hem somiat. Fins i tot s'ha verificat que alguns animals són capaços de fer-ho. En els somnis podem representar escenaris irreals que semblen haver estat creats a partir del no-res i altres vegades ens situem en llocs que freqüentem habitualment o solíem freqüentar i ens enfrontem a situacions inversemblants. Temps! Parem ja, parem ja! Penja! Penja! Molt bé! No dius res més! Molt bé, Ja Julieta, està. has vist quin repte més divertit. M'agrada perquè hem parlat al principi, llavors ja s'ha Estava en quedat la merda, Ha com fet, hola. Estava ja, És que la estava de ressaca del Julieta, mar encara. Julieta, ¿qué quieres? Aquí Molt estoy. bé. Ara t'emportaràs una puntuació d'aquest Sí. rànquing meravellós del Que el fem Camerino. la Maria i jo perquè som el jurat. Tenim aquí a un tambor... Com es diu? Tenim un tamborer que és el cosí del Manu Guix, del Manu que mira, Guix, ens tocarà el i ens timbal. tambor. 18 punts, Julieta! Molt bé! De 30, de 30. És un aprovat just, però és un aprovat. Bé, està bé, està És bé. l'aprovat que no t'hagués donat mai, la UPF. No, això és Oh, veritat. la UPF. Però nosaltres li hem donat l'aprovat. Has vist? Millor que la UPF. Millor que som la no donem crèdits, Camerino. però donem, mira, cava. Molt bé, nosaltres anem amb l'última Fantàstic. secció, per això és molt ràpid, Estava que és fet l'elecció final. Anem. Ole! Home, que avui hem inaugurat un nou element de Trezzo de pecho. en aquest Lo de magnífica pecho. taula que és l'obra de teatre que està fent la Mar. Increïble, increïble. Hem Aniré a acabat veure. aquesta setmana i tornem a l'octubre, Julieta. Ens hauràs de venir a veure. vale. És una revista. Clar que Segur. sí. Molt bé, ara parlant d'espectacles, nosaltres tenim una Sí. cartellera meravellosa a Escena 25 Home. i hauràs de triar què aniries Vale. a veure i per què. Recordem Doncs que mira. tenim circ, dansa, De teatre... tot, i no només a Barcelona, Mar? No. A Vic, a Tarragona, a Lleida, a Girona, a Santa Perpètua de Santa Pòrtica, sí. vull dir, a tots els jocs. Uau. Llavors, Julieta, tu torgo el telèfon mòbil d'Escena És 25. mona, això, no? Ai, Has sí, vist? m'agrada. És molt Julieta, és molt Jo ho Julieta. posaria. I hauràs S'ha posat per tu. una Igual obra... que jo, que m'he posat un rosa per espectacle. ella.
Vale, aviam, jo Ui. trio mira, el concert del Triquell. Home! Perquè és un broski i perquè té molt bon directe. Mira, us he de dir una cosa, no, encara no l'he vist, que 1000 cops havia d'anar a veure, no l'he vist, però per lo que he vist i per lo que m'han dit, té molt bon directe. Recomanem el concert del Triquell. Actua al Festival NEC, Far de Calella. Quin dia? Doncs perfecte. 30 del 6. 30 del... Ai, Demà, carinyo, doncs t'has de posar ja. Demà, és veritat. Però, carinyo, tu demà tens un concert, em sembla. No, jo el tinc Us ho el lapareu. 30 del 7, no? A veure... Bàrbara. No, a veure, jo tinc aquí apuntat que el 30 del 6 tenim el Vida Festival. El 30 del 6 no és demà, A home. Vilanova i la Geltrú, que ens ho xivim per allà. És el 30 No. del 6. És el 30? Sí, el 30 del 6. El 30 del 6. molt bé, Però és estem demà. a 29, Julieta. Sí, és demà, és dia 29, Julieta. Hòstia, que Tenim el cap. soc tan tonta. No, de veritat. Val, jo vull dir que aquest cap de setmana... M'ho heu dit molt ràpid. Aquest cap de setmana, 1 i 2 de juliol, anem a veure el Triquell a Canet Rock, nosaltres. Home, Visca el Triquell. nosaltres anem a veure... amic del Pots Camerino. venir, si no, també. No puc. No pots? No puc. Però No bueno, No passa res, t'enviarem vídeos, Julieta. Julieta, amb les notícies s'ha acabat el Camerino. Sí, però una cosa, espera un moment. Tens digues. més concerts a part del M'estava dia 30. Sí, home, i Tens tant. concerts On va? a Gavà, al Pride, carinyo. Al Pride. A les festes Al de Pride em fa Badalona. molta il·lusió, festes de Badalona, Sons del Món... No sé, moltes La gent per coses. Instagram pot seguir sempre els Sí, concerts, es diu no? Alguna nit tour. Alguna nit tour. Yes. Molt bé, o sigui que Oh my aquest estiu God. et veurem als escenaris, A tope, dándolo a tope, todo. a Clar que tope. sí. Ens encanta. Ens encanta, la Julieta, som molt fans d'ella. T'estimem, Julieta. Gràcies Jo per també, a venir vosaltres. al Camerino on la vida és Què un és? show. On la vida què Mira, és? què tens darrere? És un show. Què? Un show què? A on, nois? Aquí, un show, aquí a baix, aquí a baix. És l'eslògan, carinyo. Compartir. Molt bé! Molt bé, Julieta. És meravellosa, m'encanta la Julieta. Gràcies, Julieta, per tot i fins la propera. A vosaltres. Fins la setmana que ve. Adéu, guapos. A la setmana. Ole!